Per mi presento un record que no oblidaré mai, perquè des de la primera pedreta fins al final he vist tota, gràcies, Déu meu, de veure la quadra. Soc feliç per això. Seria l'orgull de Barcelona, no de Barcelona, de tot el món. Jo vaig abraçar la primera, hi ha dues columnes a l'entrada, ara, de tan altes. Doncs jo vaig anar allà, com veia el paleta que estava treballant, diu, ara hi faig una columna. Ah, sí? Ah, doncs mira, jo ja l'abraço. I ja la vaig abraçar una columna de les que hi ha ara, doncs la vaig abraçar. Home, la visita va ser espectacular. Tota la simbologia que hi ha m'encanta i bueno, poder-ho compartir amb tota la família i més amb ella, que té tanta estimació amb la Sagrada Família. Ella ha sortit superfeliç, molt contenta, i ho va poder veure tot i ho va poder escoltar tot i bueno, va sortir molt bé. És com si fos la meva segona família. M'hi trobo tan acompanyada i tan bé, no? Vaig ser corbatera i això he viscut. De modista, que sé cosir, a corbatera. I va anar molt bé, tot bé, va bé. I llavors va venir la guerra i vam patir una mica bastant. Jo que m'havia d'aixecar, no jo, els meus germans, tothom, a les 3 de la matinada, que anàvem a fer cua de pa, perquè ens donaven una barra de pa o una mica d'arròs. Tot això va ser 3 anys terribles. Jo tenia uns 17 anys. I apa, en vez d'anar a dormir, anar a fer cua, per anar a buscar una mica de menjar, perquè poguéssim... Hi va haver de tot. S'ajuntaven la gent, anaven a la muntanya a Montjuïc, és molt diferent. Ha canviat moltíssim a Barcelona, molt. De poble, era un poble. Tota la zona que nosaltres vivim era un poble. Ha canviat moltíssim. Jo ho pregunto, per què he arribat tants anys? Mira, per aquests moments que estic aquí, amb aquesta família tan maca, estic contentíssima. I estic orgullosa de veure que han vingut aquí. Això no m'ho acabo, de contenta que estic. Aquí són 4 generacions, són 4 maneres de pensar diferents. Bueno, és curiós i divertit també. Que maco. Trec molts valors d'aquí, moltes històries en les que puc aprendre el dia a dia, i la veritat que és una experiència única. Pues els jo aniré que estiguin contents, que respecten les persones grans, perquè ells també han set petits, jovenets. Sobretot, ser carinyosos, els pares, els avis, tots, que s'ajudin els uns als altres, que s'estimi tothom de l'un a l'altre, que maco fora.